Jo la Lídia, a mi sempre m'ha agradat. El que sento ara és que el projecte, la forma com ella pensa, no? Lo de les empreses que no són empreses, vull dir, és la manera que també penso jo, no? I llavors doncs, això també fa que tot plegat, doncs, no tan sols el fet de que t'agrada cantar, sinó que t'hi trobes còmoda, perquè és una manera de pensar que és la mateixa que també penses tu. El fet de conèixer-les a elles, el fet de conèixer a tothom, jo m'hi sento molt bé. És una nova etapa que és enriquidora. I realment, vull dir, m'hi sento molt a gust. Home i verde.